Diem que el català és la llengua d'ús normal a les universitats públiques de Catalunya. La llengua d'ús normal? Què vol dir això? Si la universitat fos un videojoc, el català seria la llengua que et sortiria per defecte. Si en vols una altra, l'has de canviar manualment, m'explico. Per exemple, els rètols que trobem a la universitat són en català. I si són en més d'una llengua, la part en català és la que surt primer i és la més destacada. Vaja, en qualsevol espai de la uni, si no s'explicita el contrari, et trobaràs català. Aquesta és la idea. I per què el català és l'única llengua d'ús normal de les universitats de Catalunya? És cert que aquí hi ha dues llengües oficials, el català i el castellà, però només n'hi ha una de pròpia, el català. Dic mentida, també hi ha l'aranès a la Vall d'Aran. Per això no ens afecta perquè la URB no té cap campus allí. La URB només té campus en zones catalanoparlants, en zones en què el català és la llengua pròpia. I què vol dir llengua pròpia? Quin munt de preguntes. Vol dir que és l'autòctona, la que ha nascut i s'ha desenvolupat en aquest territori. Un vi priorat, per exemple, és d'aquest territori, és d'aquí, és autòcton. A mi m'agrada veure un bon vi, m'agrada tastar-ne d'aquí i d'allà. Rioja, Oporto, Chianti... Però quan ja sóc a taula, aposto pel Priorat, pels vins catalans. Perquè fan territori, perquè són de qualitat i cal que els coneguin a tot arreu. Això és el que fa la universitat, apostar per la llengua pròpia, que és la que cal protegir, la que cal incentivar. Al cap i a la fi, el català és una llengua acadèmica. Serveix per cantar cançons populars, però també serveix per fer bioquímica, enginyeria o dret. Parlar anglès, o castellà, o rus, o alemany està molt bé, està superbé. Però no ens hem d'oblidar que la nostra llengua és perfectament vàlida per fer ciència i per fer de tot. Això no és vi, és aigua, però són les 11 del matí i em sembla que no és un bon moment per beure vi, la veritat.